Tornant una mica en el paper d'Europa, que és un paper que vol ser preponderant, fa una proposta que diu, escolta, hem de plantar milers de milions d'hectàrees verdes, no? Llavors tu dius, bueno, el criteri, diguem, ja s'entén, no? Tindrem més embornals de CO2. Però clar, traduïm-ho a Catalunya, per exemple. A Catalunya s'ha incrementat la massa forestal els últims anys, però no s'ha incrementat de manera ordenada, sinó que ha estat fruit de l'abandonament de camps de conreu. I per tant no estem parlant de boscos ben constituïts. I alhora està, diguem, xuclant més aigua del terra el fet de que hi hagin més boscos encara que estiguin desmanegats, no? I home, ja sabem que a la Mediterrània, diguem, plou com plou, a vegades plou molt, a vegades no plou gens, i vés a saber com anirà el cicle, el moment del cicle en el que estem. Una mirada que pot ser, diguem, lògica i raonable a nivell global, quan la intrapoles a un territori com pot ser el de Catalunya, llavors dius, oh, aquí hauríem d'anar en compte amb això. I llavors s'ha de fer l'adaptació, no? I aquestes adaptacions de la idea global són costoses i necessiten un prestigi de la ciència que penso que la Covid ha augmentat, però que, malauradament, per descomptat, però que encara no és suficient com perquè formi part de les decisions de les agendes de caràcter planificador, de caràcter polític, per al desenvolupament de les coses. Què es podria fer des de la ciència? Com podríem aprofundir, guanyar impacte en que la disseminació científica formés part dels programes de mitja tarda de les cadenes massives? Haurien d'aconseguir treure més els investigadors dels laboratoris i dels despatxos i les universitats i dels ordinadors i portar-los a explicar les evidències que ells estan descobrint en aquesta recerca, això segur. Però fixa't que a més deixa'm contestar això, que és molt interessant el tema que proposes, perquè a més la ciència no és... I més la ciència, sobretot l'ambiental, l'ecològica, és tan multifactorial que no és tan, diguéssim, directa com, per exemple, la física. De fet, els ecòlegs, sempre hem envejat els físics, que ells tenen unes fórmules, uns algoritmes, que si tu tires la pedra cau. Però els ecòlegs no, els ecòlegs juguem amb múltiples factors, múltiples mecanismes, i per tant es fa tot molt més complex. Finalment, com dèiem, acaba guanyant les dues lleis de la termodinàmica i després aquest d'acumulació d'estructura i informació de Margalef, i finalment tot això és importantíssim, que hi hagi la mort i permeti finalment que hi hagi selecció i que tot evolucioni. Això bàsicament és com funciona la vida en aquest planeta. Però a més de que nosaltres, en aquesta àrea, i en totes, aconseguíssim arribar... Seria molt important que arribéssim als mitjans, estic totalment d'acord, però no és fàcil perquè si estàs totalment tot el dia treballant, aleshores trobar temps per fer gestió, per fer les classes amb els companys, per fer la recerca, per sortir als mitjans de comunicació, tot això requereix temps de dedicació, però es va fent. Però abans de contestar-te això, deixa'm dir-te que el tema que has tret és un tema també molt controvertit, i això lliga en què la ciència et deia, m'estic anant una miqueta, però la ciència, sobretot aquesta ambiental, no és 2 més 2 són 4. Per exemple, els mateixos ecòlegs tenim una gran controvèrsia sobre aquest tema que acabes d'esmentar. Hi ha un grup o 2 o 3 grups al món que afirmen que s'haurien de plantar X milions d'arbres per solucionar aquest problema de la fixació de carboni i a partir d'aquí el canvi climàtic. I això no és tan directe, perquè on trobem la superfície per plantar aquests arbres? I si la trobem és adient perquè creixin bé, i una vegada creixen bé acumulen el carboni i s'enterra, i a més, si ho fem això és neutre? No. Com tu bé has dit, això canvia l'ús de l'aigua i això canvia l'albedo.
De manera que tenim una gran controvèrsia sobre aquest tema, sobre si s'ha de plantar o no plantar arbres. Jo soc dels que crec que això s'ha de fer de manera molt racional i només als indrets on es pugui. En tot cas, de manera aquesta massiva que s'ha proposat per alguns, que no li veig el sentit perquè a més en alguns llocs pot ser fins i tot generar uns efectes contraris als desitjats, perquè al nord, per exemple, canvia l'albedo. És molt diferent tenir unes pastures cobertes de neu que tenir un bosc. I per exemple, com molt bé has definit, aquí tenim a Catalunya que a les conques dels nostres rius ara hi arriba menys aigua perquè tenim més boscos que transpiren més que abans. I riscos d'incendis. I riscos d'incendis forestals. De fet, això hi seran segur perquè el combustible viu va augmentant i aleshores arriba un moment que es crema. Els GRAE, aquests especialistes d'ecologia forestal i d'incendis forestals, segur que una vegada ho han explicat bé també per tothom aquí al país. O sigui que s'ha de tenir en compte que no és fàcil i que tot és multifactorial. Però el que és evident és que si, en aquest cas del canvi climàtic, dues coses. Una, la que em demanaves, és que els científics proporcionem una evidència clara, i és. L'evidència clara hi és. Les conseqüències no són bones per la major part dels humans, sempre, sobretot pels que tenen menys condicions. Si no ens importa que una tercera part del món o una meitat passi molts problemes, aleshores tampoc és tan greu. Però això és dramàtic. O sigui, evidències de què hi és, evidències de conseqüències clares, tot això arribar als mitjans i a partir dels mitjans pressionar sobre els que han de gestionar i decidir. Això és evident. I evitar que els negacionistes dels principals fets o evidències es basin en aquesta multifactorialitat que t'he dit i aquesta sí però no, que hi és, però que és molt més petit que no pas el gran problema que tenim, que és aquest canvi global tan espectacular que no sé si sabrem digerir d'una manera raonable. Però, per exemple, això que dius és molt interessant. És a dir, hi ha una certa consciència de canvi climàtic. Hi ha una certa consciència de tendir al desenvolupament sostenible, tot i que no tothom entén el mateix, però el concepte està introduït. Però que vostè introdueix aquí un aspecte que va molt més enllà. El canvi pràcticament és total dintre del planeta i afecta a les diferents formes de vida, i abans parlàvem al principi de l'entrevista sobre tots els microorganismes. Està clar que cada vegada també hi ha més contacte entre els reservoris d'altres animals i altres éssers vius. Els virus no sé per què no es consideren éssers vius, però deixem-ho córrer, això és una altra cosa. I en tot cas, aquells que tenen incidència sobre la vida i que podrien formar part de la part biòtica, i això és molt més complex. És molt més impactant que dir, no, és que hi ha una emergència climàtica, canviarem els cotxes de combustibles fòssils per cotxes elèctrics. No entrarem ara en totes les implicacions que això té, diem, escolta, és un pas endavant, sens dubte, tampoc és suficient, però és un pas endavant significatiu i per tant s'ha de tenir en compte. Dintre d'aquesta complexitat, d'aquesta mirada poc freqüent que vostè ens dona i que aporta en els seus articles de compte, que és tota la vida en el planeta la que està canviant, allò que a vostè li semblaria la primera mesura que s'hauria de prendre, que ens hauríem de posar d'acord, això és molt de resum, però allò que més li preocupa és el que fa referència a l'emergència climàtica? Sí, a mi em preocupa tot, i no res. Depèn de com m'ho mira. Em preocupa tot, però en efecte diria que si hagués de triar, és molt difícil triar perquè, com diem, està tot tan entrelligat, però l'emergència climàtica està en la base de moltíssims de tots aquests canvis ambientals que poden ser problemàtics. Deixa'm dir-te que el que sempre estem dient, que la vida en aquest planeta està, i fins on nosaltres sabem, està lligada a un canvi continu. I això ha passat sempre.
que passa que ara tenim un canvi accelerat, i un canvi accelerat que ens preocupa perquè nosaltres hi som pel mig. Aquesta premissa l'hem de tenir present. La Terra, això és un canvi més, abans parlaves de l'antropocè, és una era més. I hem de veure si, primer, la Terra té una capacitat primer de resistència, però també de resiliència notables o excepcionals. No necessàriament resiliència per tornar a les mateixes condicions, perquè estem en un canvi continu, però sí per seguir sent un planeta amb vida. Però els humans, que és el que ens preocupa a nosaltres, perquè és el que ens pertoca, aquests és on tenim un problema. I, per tant, aquests són els que hauríem de canviar, bàsicament, el més important, i això em sembla que, com deies, la societat cada vegada ho entén més, és el canvi climàtic, perquè el canvi climàtic és això que et deia, si veiem la Terra com un pot que l'estem fent bullir, perquè els humans el que estem fent és estem fent servir els recursos i l'energia d'una manera molt més gran que mai s'havia vist, com per una espècie, i per tant és com si poséssim un pot a bullir i cada vegada el fem bullir més. I clar, com més bullir, més turbulències. Aleshores el que hauríem de fer és pagar el foc, i per tant jo crec que sí. Jo diria, per resumir, perquè tinc tendència, ja ho veus, a anar-me'n d'un tema a l'altre, perquè simplement és perquè és tot. M'enamoro de tots aquests temes, ens enamorem tots d'aquests temes, doncs, per resumir i ser eficients en la resposta i en l'acció, el més bàsic ara seria aturar el canvi climàtic. És que, a més, les accions per aturar el canvi climàtic van molt lligades amb les accions per aturar el canvi d'usos del sòl, van molt lligats a les accions per aturar la pèrdua de biodiversitat, van molt lligats a la manera en què vivim i, per tant, a aquests canvis dels microbiomes mundials, van molt lligats a usar menys pesticides, herbicides, compostos orgànics persistents, que estan per tot arreu, que alteren el nostre sistema immunitari, que ens creen tots aquests problemes lligats a malalties que abans no teníem, vivim molt més, per això també és que tot té els seus pros i els contres, perquè també hem de ser conscients que, i tot això va molt lligat, que estem parlant bàsicament de natura i medi ambient, però va molt lligat a seguretat alimentària i a sanitat global dels humans. Si ens fixem només en l'espècie humana, com l'alimentem, com la cuidem, la seva sanitat, és importantíssim que abans, o al mateix temps, ens preocupem de la casa comuna, que és la Terra. És que si no tenim la casa o l'ambient que ens funciona, acabarem malalts, i de fet ho estem acabant. I de tota manera, s'ha de tenir en compte dues coses positives, és aquesta, que la resistència i resiliència són notables, i un d'ells, per exemple, un dels últims treballs, que també és polèmic dels que hem fet, és que et deia, estem fertilitzant el món. Ho en dèiem diòxid de carboni, tothom ho sap, però a més amb nitrogen no ho sabem tant. I un dels exemples és que, com que fertilitzem amb nitrogen, i ho fem als camps de conreu, és que ara fertilitzem 10 vegades més els camps de blat que no pas fa 60 anys. I el que hem vist és que això no és mai neutre. Produeixen més el blat, però produeix 3 vegades i mitja més, i nosaltres hem donat 10 vegades més nitrogen. On va aquest nitrogen? Una part se'n va al medi ambient, que crea problemes, i l'altra s'incorpora a les proteïnes del blat. I quines proteïnes són les del blat? Les del gluten. I les gluten, quines hi ha? Glutenines, gliadines, i aquestes proteïnes, quan es metabolitzen en el nostre tracte digestiu, donen pèptids, i aquests pèptids que generen una resposta autoimmune. I quina és? La celiaquia. Per exemple, la celiaquia també ha augmentat. És per posar un exemple de que totes aquestes qüestions ambientals no són neutres ni si ens ho mirem des del punt de vista més egoista de la nostra pròpia espècie, que és normal que ho mirem egoistament. És la base de l'evolució. Que ens estimem molt nosaltres mateixos. Vostè ha trobat, li canvio de tema, ha trobat les condicions que esperava tenir per poder desenvolupar la seva brillant carrera d'investigador a Catalunya? Sí. Sí, però té moltes mancances, però el que té de bo la globalització de la que parlem, que té aquests aspectes de vegades problemàtics, és que treballant des de Catalunya es pot tenir una relació molt tancada o molt forta amb centres de recerca d'arreu del món. I això ha estat bàsic com per dur a terme una recerca que fos més engrescadora pel nostre grup i més eficient i més profitosa per la recerca del nostre centre i finalment de Catalunya. A Catalunya hi ha hagut les condicions mínimes, com a mínim, per tenir una base i tenir la possibilitat
d'aconseguir fons que no siguin ni catalans, que n'hi ha molt pocs, sabeu que el finançament no està transferit, espanyols que són minsos, però que també s'aprofiten en la mesura que es pot, i europeus que han estat la base del boom que hem pogut fer, bàsicament ha estat de fons europeus. Però al mateix temps, no només europeus, és importantíssim la connexió amb els companys dels Estats Units, amb els companys en aquests moments, per exemple, asiàtics, els de la Xina, el Japó també, fins i tot els australians, i fins i tot també companys de països africans, que aquests són els que necessitem ajudar més perquè són els menys afavorits i que hem de fer un esforç per incorporar-los a aquesta comunitat mundial, i els sud-americans, que no estan tan malament com els africans, però que també van fent. I això en el conjunt, però diria que sí, en resum, sí, es pot fer bona recerca des de Catalunya. També podria ser una mica crític amb el sistema català, crític perquè no ha anat a favor nostre, dels ecòlegs i dels de medi ambient, tant com ha anat a favor del de biomedicina, però és una decisió que jo tampoc trobo desencertada, perquè la recerca a Catalunya ha primat molt la biomedicina i ha aconseguit que es faci una gran recerca en biomedicina amb molt més fons i finançament que no pas la que tenim nosaltres. Nosaltres hem tingut un finançament en el camp de l'ecologia i medi ambient menor, però suficient. Jo he estat i soc, i penso seguir sent feliç amb el que tenim aquí, que com a mínim ens ha proporcionat la base i els companys, i sobretot el capital humà, perquè el capital humà aquí és extraordinari, com ho és, et dic, el d'Àfrica, el que passa que no s'aprofita, perquè s'ha d'aprofitar perquè hi ha qüestió lingüística, s'aprofita molt més, tenen als Estats Units o a Anglaterra, que han jugat amb l'avantatge sempre de tenir el background i tenen la massa crítica i l'atracció del talent internacional. A Catalunya encara no aconseguim això, a la nostra àrea, i és bàsicament per manca de finançament, no per manca de capacitat personal dels investigadors d'aquest país, ni tampoc per la qualitat de vida extraordinària d'aquest país nostre. Que això és una altra de les coses que ha fet que jo em quedés aquí, perquè aquestes universitats, una altra cosa que fan és que venen a buscar els nostres talents. En aquests moments estic preocupat, per exemple, perquè els nostres salaris, per exemple, i les condicions no són les mateixes que ofereixen els suïssos, fins i tot els xinesos, o altres universitats, i per exemple saps que hi ha aquests programes de l'IRC, que són els consideren de més prestigi, a més molt ben dotats, a més fantàstics per la recerca bàsica, perquè donen una llibertat que permet la creativitat. Quan aconsegueixes risques de que no t'agafi una altra universitat de fora. O sigui que estem infrafinançats, però n'hi ha suficient com per seguir gaudint de la ciència i fent bona ciència. Aquest és el resum. És a dir, que jo estic molt content. La creació del Departament de Recerca i Universitats, què hauria d'aportar que facilités la vida en els investigadors i a les investigadores que estan actius a Catalunya? M'agrada molt aquesta pregunta perquè ens convé molt que ens facilitin la vida per dur a terme de manera molt més eficient i més eficaç la feina que fem. I precisament un departament com aquest hauríem d'aconseguir, a part d'un major finançament, que és necessari, sobretot també un minva en els tràmits administratius i la burocràcia associada a la recerca que fem. Per exemple, nosaltres passem mesos, ens passem molt de temps dedicant-nos a fer no només els projectes, sinó a tramitar-los, permisos, pressupostos, que està molt bé per controlar altres àrees de l'administració que potser hi generen més diners i més possibilitat d'algun problema, però en el nostre s'hauria de simplificar i s'hauria d'aconseguir que no passés com passa ara, per exemple, al nostre grup, que per mi és molt més fàcil, i de fet acabo fent-ho així, basar-me més no tant en el finançament i els tràmits administratius catalans ni els espanyols i una mica els europeus, com per exemple tractar amb els companys xinesos o d'alguns altres països on, per exemple, la contractació de personal és molt més fàcil, molt menys burocràtic, o on l'obtenció d'infraestructura també ho és, sense totes les traves i la burocràcia aquesta excessiva que tenim nosaltres, i que és un dels temes que, diguéssim,
diguéssim, si és el bombó que ens encantaria a nosaltres que ens donguessin, és que no ens fessin dedicar tant de temps a l'administració i a la gestió de tràmits que nosaltres no veiem com propis de la nostra feina. Però això m'imagino que deu passar una miqueta en tots els àmbits i en totes les professions. Moltes gràcies, és un plaer poder parlar amb una persona que té aquesta inquietud de voler saber com funciona la vida i el planeta. Segur que aquesta curiositat és inacabable perquè el que es vol entendre és el tot, i estic segur també que ordenar aquestes informacions, que costa, i lligar-les, és molt de còleg. I per tant estic convençut també que la relació estreta que veu tenir amb el Ramon Margalef doncs va ajudar a portar llum en aquesta manera d'anàlisi curiosa com la que tenia el gran doctor Ramon Margalef. I tant, i m'agrada molt que acabem l'entrevista parlant del mestre Margalef, perquè és la persona més sàvia, de fet, potser l'única persona que realment es mereix aquest adjectiu de les que jo he conegut en la meva vida, que clar, és una alíquota molt petita, no? Però en la meva vida, si algú ha conegut que es pot qualificar de savi és el professor Margalef, els seus deixebles, de fet, segur que tothom coneix que tots els seus deixebles sempre n'han quedat fascinats. O sigui que per acabar aquesta entrevista em sembla fantàstic fer-li un homenatge realment al pare de l'ecologia, no només catalana. Jo crec que si hagués viscut en aquests moments que hi ha hiperconnectivitat, seria mundial ben clar. En aquell temps, encara no hi havia els ordinadors que hi ha ara, ni l'internet, ell va arribar arreu del món, però segurament no va arribar tant com es mereixia, tant ell com a persona com la seva obra. Un plaer. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.